campionat local de Senyera, primer memorial Miguel Ángel Tomàs, celebra avui la presentació i la cople. D'esta manera es dona el tret d'eixida a una competició molt especial que a partir d'ara serà en memòria d'una persona que ho va donar tot per la colombicultura. És l'esport més antic així a Senyera i a més que continua i tot, pareix que no passen els anys. Què implica per a una localitat com Senyera el mantindre viva esta competició? Pues per als colombaris molta feina, la veritat que per a l'Ajuntament ens demanen poc col·laborar en els trofeus, també en deixar-los algun local, però la veritat és que ho fan tot ells, estan molt implicats. I enguany en una edició molt especial perquè es celebra també el primer memorial de Miguel Ángel Tomàs. La veritat que sí, la veritat que pareix que encara no que estiga present, perquè ella ha sigut un poc l'alma mater d'estos concursos. Sense cap dubte, un dia molt emotiu per a una competició que serà molt especial i que comença amb la presentació dels coloms als àrbitres de les proves. Presentats els coloms, és moment d'ocupar les terrasses per tal de procedir a la seva solta. Toscà de la E55 40 29, en un toquet carabassa a l'ala dreta. Tirarem el coet i si no hi ha res de nou donarem l'ordre per amollar. Ara, cavaller, feu un favor, pegeu una miradeta a veure si vegem alguna cosa estrany i si no donaran l'ordre per amollar. Absolutament res. Vale, David, per allà ta cara, què? Són, tita, a veure si t'hi 7 o 8 torres, però són 2 torres. És que estic fijant per si moltes vegades comencen a agrupar els... Vale, Serena, tu què? Aquí, net, el depòsit. Han de futbol net. Vale, cavaller, feu un favor, coloms a l'aire i farem la prova d'acoplament. Coloms a l'aire.
Ara, repeteix, pel que no ho sàpiga, la Coloma va a lo de Ricardo. Feu el favor d'aparcar lo menos possible en la carretera. Aparqueu un poquet antes d'arribar allí perquè en la carretera no estem ben habituats. Hoy para el mundo. Este es el mundial. A día de China y muy bien. Sabíem que anàvem a vindre així en la Cople perquè s'ha d'ensenyar a la Coloma, no? Sí, efectivament, avui és dia Cople. La Cople significa per a que els àrbitres s'ensenyen els coloms de la manera que va marcat, els noms. El que solem fer els dies que són a Cople, fem una coloma que està ensenyat, no es meritja del mateix punt, i així els àrbitres poden reconèixer tots els coloms. Després ha començat la prova a parar la Coloma i els ha enganyat també molt ràpidament. Correcte, efectivament ha parat la coloma i així per l'altra punta del llorer, així ten 4 coloms i se'ls ha deixat a tots enganyats. Una coloma que és prou lista i sol eixir sempre per el costat, per això diguem sempre colomes ensenyats el dia d'acople per aquest motiu. El que fem és facilitar la tasca dels àrbitres, no? Per a que puguem veure de prop a tots els coloms i els identifiquen de cara a les proves que ja seran puntuables. Efectivament, és que així ells se'ls ensenyen tot, ara se'ls miren, puguem estar a lo millor una hora o hora i mitja, i quan ells ja veuen que ja han reconegut tots els coloms, que els han vist tots, saben com es diuen, les marques que porten, ja en seguida ja es diu als propietaris que porten els maletins i ja seria agafar-los. I veiem l'ambient, un ambient molt sa, molt familiar, no? Que sembla que es coneixeu tots de tota la vida. Efectivament, és que és un concurs local i el que passa que així la gent és tots siguem del poble i el que parlem és com si fórem tots una família, així tot és un cachondeo, intentem passar-nos tot el millor possible perquè al conèixer-nos ja és diferent, hi ha gent també dels pobles d'alrededor, venen i la veritat m'ho agarrem com una festa, el concurs local m'ho agarrem com una festa i més enguany, que és el primer memorial de Miguel Ángel Tomàs, doncs hi ha molts amics de Miguel Ángel que són dels pobles d'alrededor d'ací, se n'han vingut i han entrat coloms. Lluís, conta'ns en què consisteix la jornada d'avui per a vosaltres? Avui en reconèixer els animals, per a començar el dilluns ja en la prova i si ve alguna cosa així ràpid, poder tindre aquesta facilitat de poder agarrar els coloms. Si avui és un dia prou fàcil i la coloma ens facilitava la feina, es podrem conèixer al 100% per a començar el dilluns també al 100%. En este campionat local, quants àrbitres sou? Serem 2 àrbits, jo pitaré baix i José pitarà a la terrassa, ja que és anfitrió, està a la terrassa, també coneix més el terme i ens pot dirigir al lloc on està la coloma a parar més fàcil que en aquest cas jo, que no soc d'ací. Es tracta d'un campionat local, hi ha molt bon ambient, sembla tot molt familiar, però tot i això és una responsabilitat gran, arbitrar. No, la responsabilitat és en tots els puestos. Ells te ho poden ficar fàcil, ells te ho poden ficar difícil. Este poble, l'afició ja ho pots veure, un poble tan xicotet, i l'afició quasi la triplica. Vaya algo, que sí, que les colomes estoy muy bien divertido. Pero que estoy muy bien divertido. En quins colors participes tu? En un roig que li diuen Aquiles. Què implica per a tu poder formar part d'estos campionats? A mi en este campionat pues, molta emoció perquè és un concurs en nom a Miguel Ángel que per mi significa molt. Conta'ns per què anaves a l'escoleta? Sempre anava amb ell i gràcies a ell pues, jo estic així.
I estem veient també un relleu generacional, no? Que cada vegada hi ha més joves i això és molt important per assegurar el futur. Sí, contra més joves millor, perquè si no en el dia de demà, pues, si no n'hi ha joves, no se podrà fer res. Quins colors participes? Participe en un ballo de tercera temporada que li diuen el Noble. Es un color regular, pues para probarlo en este concurso y por lo menos per el homenaje de Miguel Ángel, pues portar algún color para poder estar así en Toch. Una persona, un referente en la localitat, Miguel Ángel, no? Correcte, molt bona persona, sempre ajudant a tots, molt tratable i de molt bon cor. Una pèrdua molt estimar. En quins colors participa? En uno que le diuen el Chivas i l'altre el Karate Kid. És un campionat local que és molt familiar, però que, bueno, que la competició és la competició. Muy bien, així és la cosa. És competir i així l'afició és molt gran. Hi ha molta afició i mentre jo he vingut ara al concurs passat i m'ha quedat així de treballar en este també, perquè m'agrada molt la companyia, l'ambient i tot això. Mora meu en el niu la veramot. Jo participo en 5 coloms i cada un té un nom. N'hi ha uno que li diuen l'artista, n'hi ha un altre que li diuen el gato blanco, en fin, cada un té un nom i 5 n'hi ha. I més enllà de la part esportiva, disfrutant també de l'ambient i la companyia, no? Més que res és per això. Si no estiguérem vosaltres, no si fora per la companyia no vindríem. Perquè el bonico de sort ajuntar-te i xerrar un rato. I un entre 4. El Caballero Negro i el Talismana. Porta molts anys dedicat a la colombicultura? Des de 5 o 6 anys. I ara en tinc 76. És important parlar del relleu generacional. Estem veient que hi ha molta gent jove així participant. Sí, així n'hi ha molt bona ficció. I n'hi ha alguns forasters que volen els coloms així. Però nosaltres estem contents per la participació i la dedicació que n'hi ha així al colom. Bona part podem dir que és gràcies a una figura a la que se li està fent homenatge, a Miguel Ángel Tomàs. Sí, Miguel Ángel Tomàs ha sigut l'altre president que n'hi havia, que va faltar, degut a una malaltia, però que estava fent-ho molt bé i estem tots molt contents d'ell. He participat en el concurs passat en un ballo que li diuen el Califa. I ara en tinc 3 en este concurs. Disfrutant de l'ambient d'esta primera jornada, veritat? Sí, pues sí. I esperem que tots s'acaben bé. Wow.
Es més, no saben ni siquiera si està ben configurat. Ja ha finalitzat la Cople. Com resumim la jornada d'avui? Han soltat una coloma a ensenyar, que és el que es devia fer en les acoples, una coloma a veure que no ha volat el que tocava, però ens ha servit per intercanviar opinions dels dos àrbits, per veure tots els coloms, perquè nosaltres, com els presenten els coloms, tu vas pintant-te'ls i quan realment veus la diferència o el reconeixement dels coloms és quan vens a la solta. Si soltes una coloma que en tota la vesprada no la pots veure, no pots reconèixer els coloms. Una coloma com la d'avui facilita molt l'aprendre els coloms i veure les diferències per a dir-li als amos bueno, per aquest colom n'hi ha que repintar-lo, n'hi ha que fer-li una distinció sobre uns altres. Pogut arreplegar els animals, no falta cap de colom i doncs bé, anem a casa un dia de molta calor, però resumint, ha estat prou bé la cosa. I ara ja tot preparat per a la primera prova puntuable. Sí, ara ja estem preparats, ara ens farem un repasset en casa, ens ho passarem a net, el que solguem fer, i el dilluns, més. El dilluns ja estarem preparats per allà, per el garrot, que és el que toca. La veritat és que amb moltes ganes de començar aquest campionat, pel tema de la pandèmia l'han tingut que retrasar tot el que el calendari esportiu m'haurà permès. La veritat és que és emotiu perquè diuen com a federatiu, Miguel Ángel tots sabem el que és, va portar uns anys al campament, era el director, lo de l'escoleta que la va muntar ell, a nivell nacional és l'única escola que hi ha d'activitat extraescolar de colombicultura i en el club, així la veritat és que el club el portava ell, nosaltres és que estàvem en la junta, érem el relleno perquè al final l'alma mater del club ha sigut ell i a nivell personal, dic, a part d'un amic que ha sigut tota la vida, jo soc del poble del costat, que jo no soc d'ací de Senyera, però des que em vaig fer soci d'ací em vaig estacar en la junta i m'ha fet sentir com una part important del poble i sent que este poble i este club com meu. Comencen dies especials a Senyera i nosaltres ens acomiadem amb les millors imatges de la jornada de la presentació.